Gràcies, presidenta. Bon dia, consellera. Bon dia a tothom. I avance que no convertiré aquesta interpel·lació ni en una guerra de xifres ni en un debat estèril sobre el qual jo diré que la coeducació no és una prioritat pel govern, vostè dirà que sí, i més enllà d'això no arribarem massa més lluny. El que volem senzillament és posar en marxa el que està aprovat en aquest Parlament en matèria de coeducació i a més amb un ampli consens, i el que volem és ser pràctiques directes, fets i accions. Miren, fa poc més d'un mes es presentava a Barcelona el resultat de la prova pilot del programa Xarxa d'Escoles i Instituts per la Igualtat i la No Discriminació. Ha sigut una primera fase que s'ha dut a terme en 6 centres de primària, 5 de secundària, entre els cursos 2014 i 2016. Una prova on ha col·laborat Ajuntament i Consorci i ha participat la Generalitat. Ha incidit sobre 3.000 menors i prop de 300 docents. I a més ha estat avaluada pel Departament de Psicologia Social de la Universitat de Barcelona. I per què volia començar parlant d'aquesta prova pilot? Doncs perquè ens ha demostrat que funciona, ens ha demostrat que hi ha coses que ens poden ajudar a resoldre el problema que tenim actualment. Ens ha demostrat que el professorat és la palanca de canvi d'actituds en l'alumnat. Per tant, ens hem de basar en la formació del professorat, que ha de ser presencial, sí o sí, que ha de ser per igual a tota la comunitat educativa i que ha d'estar impartida per persones expertes. En aquesta prova pilot han participat professionals com el Miquel Missé, la Marina Subirats, la Míriam Alemán o la Beatriu Macià, entre d'altres. Per part del professorat s'ha verificat canvis estadísticament significatius en l'actitud igualitària cap als sexes. En l'alumnat s'ha detectat un augment important en la percepció de la violència física, verbal, cibernètica i sexual. Les relacions han començat a ser més igualitàries, s'ha començat a desmuntar estereotips i ha millorat l'ús del llenguatge inclusiu, entre d'altres coses. És a dir, ens mostra què hem de fer i ens mostra com fer-ho, perquè a més tenim el marc normatiu. La coeducació està recollida a la LEC, a l'Estatut, a la Llei d'Igualtat, a la llei que regula els drets de les persones LGTBI, i malgrat totes aquestes lleis, de moment el que tenim és aquesta prova pilot que arriba a 300 docents dels 77.000 que tenim a Catalunya, el projecte Convivència, que està molt bé però que només toca una pota, com és el bullying, i un apartat en la web d'ensenyament on hi ha l'oferta de 2 cursos online que no són obligatoris, alguns recursos didàctics, bibliografia i algunes experiències puntuals en centres molt concrets. Això és tot i no ho tenim ni per començar. Parlava un dia amb la Mercè Otero, que és experta en coeducació i ha comparegut diverses ocasions en aquest Parlament, i m'explicava com la lluita per la coeducació va començar amb Ferrer i Guàrdia, però més organitzadament fa 40 anys en la primera assemblea de dones d'ensenyament, i és desesperant veure com 40 anys després, 4 dècades més tard, seguim reivindicant les mateixes coses. No només l'escolarització mixta, que això és el més bàsic, sinó despatriarcalitzar l'educació. I això passa per la igualtat d'oportunitats, per la justícia de gènere i per la conscienciació i la prevenció de les violències. I com podem fer-ho? Doncs nosaltres proposem 6 mesures. L'escolarització mixta, l'ocupació de l'espai jocs i joguines, l'ús del llenguatge, la revisió del currículum, l'educació afectiu-sexual i la formació del professorat. De l'escolarització mixta, com que n'hem parlat a bastament en aquest Parlament, específicament sobre la necessitat de no finançar amb diners públics les escoles que segreguen per sexe, doncs no m'estendré més. Pel que fa al control de l'espai, tal com està demostrat en diferents estudis, els nens ocupen el centre del pati i les nenes van quedant relegades als marges perquè com moure's en l'espai també s'aprèn. I a més això ve afavorit per la composició arquitectònica dels patis, que han eliminat les zones verdes i pràcticament les canxes esportives han envaït tot l'espai. I què es pot fer? Doncs la Marina Subirats proposa establir 3 àrees diferenciades de joc. Una àrea de tranquil·litat, una de moviment i psicomotricitat i l'altra una àrea d'experimentació i contacte en la natura. I a les escoles on per qüestió d'espai no és possible tindre aquestes 3 zones diferenciades, doncs caldria redistribuir-ho segons el dia de la setmana o marcant itineraris. I a més això no és tant una qüestió de pressupost, sinó que és una qüestió de voluntat perquè es podria fer des de ja. Pel que fa al llenguatge, això que no es nomena és invisible i no existeix. El llenguatge condiciona la nostra manera de veure i d'entendre el món. Veiem que el masculí genèric, i no és casualitat, s'ha utilitzat com a representatiu del gènere humà, mentre que el plural femení és només representatiu d'un gènere en particular.
I per començar a treballar-ho hi ha algunes propostes molt senzilles sobre el llenguatge escrit, com per exemple substituir sala de professors per sala de professorat, despatx del director per despatx de direcció, dir alumnat i no alumnes, o en les cartes que van adreçades a les famílies senzillament això, benvolguda família i no benvolguts pares. I en el llenguatge oral, a més de l'esforç que s'ha de fer al centre educatiu específicament per part del professorat i del personal de suport educatiu, cal estimular a les nenes a parlar en públic, perquè s'ha detectat que si bé diuen que les dones parlem més en entorns i en grups reduïts, però no en públic. Pel que fa al currículum escolar, doncs tot i que els llibres de text formen part d'un model d'aprenentatge que no és el nostre i que s'ha demostrat que cada vegada està més obsolet, el que trobem és una absència total de les dones als llibres de text. El 2012 es va fer una avaluació i vam trobar que les referències a les dones als llibres de text de literatura era només del 12% i en el cas dels llibres de ciències socials les dones només apareixien un 6%. I únicament en els llibres de llengües estrangeres aquest percentatge arriba al 35%. I això és perquè quan comences a parlar un idioma, les primeres coses que aprens són les tasques quotidianes, les tasques domèstiques. I així ens trobem que les dones no disposem de memòria històrica. Qui parlava d'Hipàtia fins que Amenava va fer la pel·lícula Àgora, o qui parla d'Aspàsia, que només és coneguda perquè era la dona de Pericles, però resulta que era ella qui li feia els discursos i a més liderava el Partit dels Pobres en l'antiga Atenes. Com diu la Belolita al seu llibre Feminisme de butxaca, qui parla dels clubs de les dones jacobines, de les amazones de la Comuna de París, de les lluitadores del moviment obrer com l'Alejandra Kollontai, quantes dones, pintores, escriptores, inventores, no han signat amb pseudònims masculins, quantes han estat amagades a l'ombra dels seus marits, perquè s'estudia a l'escola el Jaume Roig, que a més era un misògin, i no a Isabel de Villena, que únicament se la mira des de la perspectiva feminista, però no literària, quan la seva obra Vita Christi va ser més llegida al seu moment que el propi Tirant lo Blanc, on estan les dones que treballaven als tallers renaixentistes de pintura i d'escultura. Per què Rosalind Franklin, que va ser cabdal per al descobriment de l'ADN, no va rebre el Nobel, però se'l van emportar 3 homes? Doncs perquè ens han borrat de la història. Ens han tret tots els mèrits, els invents, els avanços, les obres artístiques, i el pitjor de tot és que els currículums, ara mateix, avui en dia, al segle XXI, continuen sense fer justícia. I a més, és que ja no és que les dones no estiguen presents, sinó que a més els continguts continuen sent totalment androcèntrics. Per què els temes que han afectat històricament a les dones? Per exemple, els models de criança no estan als llibres, però sí que tenim tots els detalls de l'acord de Lluís XVI. Bé, doncs ja és el moment de canviar-ho. Hi ha molts materials que fan justícia de gènere i només cal voluntat per començar a utilitzar-los. El 5è punt sobre el que volia parlar és l'educació afectiu-sexual. Temes com la prevenció de la violència masclista, com establir unes relacions afectives sanes, com previndre embarassos no desitjats, malalties de transmissió sexual, gaudir del sexe, previndre l'assetjament. Doncs bé, tot això que és bàsic per al desenvolupament personal dels menors i de nosaltres com a societat no està generalitzat i sempre amagant-se i escudant-se amb la dinàmica perversa de la transversalitat. Quina és la proposta que fa SIDA Estudi i altres entitats? Doncs el model danès, que és establir-ho com una assignatura obligatòria amb uns continguts molt clars, que són les recomanacions, a més, que fa l'Organització Mundial de la Salut. És a dir, l'assignatura ja està muntada i només cal introduir-la com ja es fa a molts altres països. I per concloure, la formació del professorat seria el darrer punt. Segons l'article 21 de la Llei d'Igualtat, l'administració educativa ha d'incorporar la coeducació a tots els nivells i modalitats del sistema educatiu i ha d'oferir formació en coeducació al seu personal docent. A més, ha de garantir la presència de persones amb coneixements en coeducació als òrgans educatius. Ara per ara, l'única cosa que trobem és formació voluntària i online. Nosaltres creiem que aquesta formació hauria d'estar a magisteri, hauria d'estar al curs d'adaptació curricular i pel que fa al professorat en actiu hauria de ser una formació obligatòria i presencial, això sí, mirant de no perjudicar-los en els seus horaris laborals i buscant mesures compensatòries. Després seguirem. Gràcies. Sí, gràcies, presidenta. Gràcies, consellera. Estem totalment d'acord. Coincidim en que l'escola, els centres educatius no poden actuar com un bolet ells sols. També han de col·laborar mitjans de comunicació, famílies, la comunitat social, entre d'altres. També hem de ser totes i tots corresponsables,
però és que l'escola no pot quedar fora. I vostè diu, no, és que n'hi ha moltes coses que s'estan fent. El problema és que s'estan fent des de fa 40 anys, però no són suficients. Jo crec que no m'ha arribat a explicar bé quan vostè me diu, m'ha preguntat què s'està fent en matèria de coeducació. No, jo no li he preguntat què s'està fent en matèria de coeducació. El que li he dit és que crec que no és suficient el que s'està fent en matèria de coeducació i no ho diem nosaltres, ho diuen les entitats expertes i a més senyalen que la transversalitat no està funcionant. Entitats que fa uns anys apostaven per la transversalitat, ara diuen que això és una dinàmica perversa per no acabar resolent les coses i posant-les en marxa. I a més és que ens ho diu la radiografia social. Sabem que una de cada 3 víctimes de violència masclista té menys de 20 anys, que els adolescents són fins i tot més masclistes que els seus progenitors o que una de cada 3 menors creu que és normal que la parella la controle. Però a més el que es detecta als centres educatius és que els nois en general acaben assumint el model cultural de la masculinitat hegemònica i a més que les noies tenen tan integrat l'ideal romàntic de l'amor que malgrat saber que tenen relacions tòxiques, les mantenen i les normalitzen. I aquesta és només una de tantes conseqüències del patriarcat, però n'hi ha moltes més. Com podem entendre que avui les nenes que tenen uns millors resultats acadèmics, que tenen menor índex de fracàs escolar, que acaben els estudis mitjans i superiors amb menys temps i menys abandonament, i que en el conjunt de la població el percentatge de dones amb estudis universitaris és més elevat que el dels homes, doncs seguim cobrant menys, no ocupem gaires llocs de presa de decisions ni de direcció, hem d'escollir entre ser mares o la carrera professional, tenim les feines més precàries o, sense anar més lluny, a les darreres eleccions catalanes, per exemple, dels 7 partits que anaven als debats electorals, només n'hi havia una cap de llista, que era Inés Arrimadas, davant de Romeva, Rabell, Iceta, Baños, Albiol i Ramon Espadaler. Doncs perquè el sistema segueix sent profundament desigual, perquè ens han educat per renunciar les primeres, perquè hi ha xarxes masculines informals que ens segueixen expulsant, perquè el sostre de vidre és una realitat i perquè el capitalisme a més ha sabut aprofitar divinament el patriarcat. És a dir, som més del 50% i seguim infrarrepresentades a l'esfera pública. I no només nosaltres, sinó els problemes que històricament han afectat a les dones. I això ja sabem que amb educació no només amb educació s'arregla, però és una de les potes fonamentals. Una educació que ha de fomentar la llibertat i que ha de promoure que les diferències entre uns i altres no venen marcades ni pel sexe ni pel gènere, per si ets home, dona o trans, sinó que són diferències individuals, que no podem educar en funció, com he dit, ni del gènere ni del sexe, sinó en funció de les inquietuds, dels gustos, dels interessos i fent justícia en el paper que han portat les dones al llarg de la història. Consellera, cal planificar l'oferta formativa per aplicar la coeducació a curt termini a totes les persones vinculades a l'àmbit educatiu, de 0 a 3 anys i arribant fins a la universitat, i a més aquesta formació ha de ser presencial i no online com està passant fins ara, i a més cal garantir el dret a l'educació sexual i a la informació, que actualment no s'està garantint. Ara mateix no n'hi ha educació afectiu-sexual a les escoles, el que n'hi ha és de tant en tant uns tallers d'unes quantes hores fent sensibilització, però això no és educació. I a més cal una comissió de seguiment per controlar, per comprovar que les mesures que aprovem en aquesta moció s'apliquen, perquè ens passa com sempre, s'acaben aprovant lleis però després no acabem aplicant els resultats. I ja només acabaré dient que és una qüestió de país, perquè el patriarcat afecta a tothom, està darrere dels feminicidis, però també de la desigualtat social, la precarietat laboral, la pobresa femenina, moltíssimes malalties, és a dir, afecta la salut, a l'economia, a l'educació, a la justícia, i per això és un tema de país i no només d'una part del país. I a més és que si l'educació no és coeducativa, no és educació, i si la justícia no és també de gènere, no és justícia. Gràcies.